Home, jo recomanacions no sóc ningú per tenir-les, per donar-les, però què m'he trobat? Problemes? O sempre hem de pensar en que si vols fer un projecte l'has de fer amb totes les ganes i amb el 100% de possibilitats. Per fer-ho, el que està clar és que necessites recursos. Jo sempre dic una cosa, que és que han pensat que així com amb l'educació i amb altres àmbits com la música, com el teatre, sempre han hagut recursos darrere, amb l'esport moltes vegades s'ha tirat del voluntarisme. I aquest voluntarisme, a vegades, no sempre, però a vegades, deixa de ser professional. I el no ser professional no dona bons fruits. Nosaltres, per sort, aquí a l'Ajuntament de Barcelona, està apostant molt per l'esport i l'esport social. I si tu vols engegar un projecte així, has de tenir bons professionals. Per tenir bons professionals, has de buscar recursos. La nostra associació, ara fa 10 anys, tenia 100% de recursos públics. En aquests moments jo crec que tenim un 70%. I hem aconseguit un 30% de recursos externs. Com? Amb imaginació. Nosaltres hem anat a entitats importants de Barcelona, entitats comercials, i no els hem anat a demanar diners. Els hem dit, us presentem un projecte que us el fem nosaltres. Vale? I això ens ha donat uns nous recursos per invertir amb el tema social.